Hola, en aquest vídeo veurem com fer el criteri d'aproximació funcional per mínims quadrats. Llavors, mirem primer aquesta figura on tenim unes dades i el nostre objectiu és trobar, anem a suposar un polinomi, que aproximi el millor possible tot aquest núvol de dades. Òbviament no serà possible passar per tots aquests punts, i la idea serà passar el més a prop possible de tots ells. Com s'aconsegueix això? Doncs mirem, per exemple, en aquest valor x, la dada que tenim és aquesta, i el que farem és mirar la diferència entre el valor que tenim donat en la nostra dada i el valor que ens donaria el polinomi que aproxima aquestes dades, que seria aquest d'aquí. En aquesta diferència, que és el valor de la funció que coneixem de la dada menys el valor del polinomi en aquest punt, que no ho hem posat, però que és el x sub i, és el que volem minimitzar en conjunt. És a dir, no volem que aquesta distància sigui la més petita possible, sinó que volem que la suma de totes aquestes distàncies, tenint en compte totes les dades, la suma de totes aquestes distàncies sigui el més petita possible. Veureu que el nostre objectiu és minimitzar aquesta suma, però treballem amb un quadrat. Per què? Perquè l'opció de treballar amb un valor absolut en un problema en què el que volem és minimitzar no és una bona idea, ja que sabem que la funció valor absolut té un punt de no derivabilitat, i a l'hora de calcular mínims, màxims, és desitjable treballar en funcions que siguin derivables en el seu domini. Per això s'utilitza elevat al quadrat, i d'aquí ve el nom de mínims quadrats, vale? Perquè minimitzem les distàncies al quadrat de totes les dades al polinomi que busquem. Això, escrit d'una manera més formal, ho tenim aquí. El nostre objectiu és minimitzar, trobar aquell polinomi que minimitza la suma de totes les distàncies al quadrat. Generalment, utilitzem aquesta notació amb la D, o directament escrivim aquesta diferència al quadrat. D'acord? Aquest és l'objectiu del criteri de mínims quadrats. Vale? Òbviament, aquest P de X, aquesta funció que aproxima les meves dades, podria ser qualsevol tipus de funció. Normalment, si no diem res, treballarem amb polinomis de grau el que trobem més adequat, però també podrien ser funcions trigonomètriques, com sinus, cosinus, o podrien ser exponencials. Això dependrà de la forma que tinguin les nostres dades. Ara mateix el que farem és posar un exemple on suposarem que la funció que aproxima és una recta, un polinomi de grau 1. Vaig a suposar que tinc un conjunt de dades i que el meu objectiu és minimitzar la distància de totes aquestes dades a el valor que em dona el polinomi. Fixeu-vos que el que faig ara és substituir aquí P per la seva expressió. Llavors, compta amb aquest menys perquè afectarà tant a l'A0 com al terme A1 XY. Vale? Molt bé, llavors l'objectiu és minimitzar aquesta expressió que tenim ara escrita aquí, minimitzar aquesta expressió al quadrat, però sobre totes les dades alhora. Per això posem un sumatori i tenim en compte totes aquestes diferències en tots els punts. Fixeu-vos que ara el problema de minimització l'hem escrit com depenent de trobar els coeficients a 0 i a 1. Trobar la recta ara és trobar què ha de valer el coeficient a 0 i què ha de valer el coeficient a 1, per tal que es minimitzi el valor d'aquesta suma. No ho he dit, però és important que sapigueu
que aquest sumatori de distàncies al quadrat se l'anomena molt sovint error quadràtic. I és l'error que volem minimitzar. Molt bé, anem a minimitzar-ho. Com ho faríem? El nostre objectiu és buscar els valors de A0 i A1 que fan que aquesta funció d'aquí, que ara he anomenat E majúscula, es minimitzi. Recordeu que per trobar extrems d'una funció, el que farem és calcular, si és derivable, calcular les derivades i igualar a 0. Com que això és una funció de dues variables, calcularem les derivades parcials de la funció respecte a cadascuna de les variables i igualarem a 0. Això es pot entendre com que tinc una certa funció E que depèn de dos variables, A0 i A1, i el que estem fent és, d'aquesta funció error, volem trobar el valor mínim. I aquest valor mínim ocorrerà en un cert valor d'A0 i un cert valor d'A subpunt. I això és el que estem buscant, què ha de valer A0 i què ha de valer A1, per tal que aquesta funció error tingui el valor mínim possible. Trobar aquest extrem de la funció error es fa calculant derivades parcials i igualant a 0, perquè el que fem és buscar aquell punt on el pla tangent és horitzontal. Per tant, les derivades parcials són igual a 0. Molt bé, per tant, calculem les derivades parcials i igualem a 0. Fixeu-vos, derivar respecte d'A0, aquesta expressió d'aquí, que és la que volem minimitzar. Vale? Nosaltres ara estem minimitzant aquesta funció error. Si jo derivo aquesta expressió respecte d'A0, em quedarà derivada de la suma, suma de les derivades. Derivada d'una funció amb un exponent, l'exponent passa aquí multiplicant. I ara derivada de l'1 de dins, vale? La derivada de l'1 de dins respecte d'A0. La resta de coses són com constants. Per tant, simplement ho copio i miro, quina seria la derivada respecte d'A0? Doncs seria menys 1. Doncs multiplico per menys 1. Fem el mateix amb la derivada respecte d'A1. Derivada de la suma, suma de les derivades, l'exponent passa multiplicant, i ara derivada d'això d'aquí dins és... Això, la derivada d'això respecte d'A1, serà menys xi. Per tant, multiplico per menys xi. D'acord? Aquestes dues derivades parcials les he d'igualar a 0. I el que acabem trobant aquí és un sistema lineal de dues equacions. Això és un sistema lineal de dues equacions amb dues incògnites. Les incògnites són els coeficients A0 i A1, els coeficients A0 i A1, que ens determinaran quina és la recta que estem buscant. Una vegada tenim aquest sistema lineal, el que hem de fer és escriure'l d'una manera que ens sigui fàcil de resoldre. Ara mateix, tal com està escrit, tenim a l'esquerra tots els termes. El desitjable és que a l'esquerra de l'equació tinguem els termes que depenen de les incògnites i a la dreta tot allò que no depèn de les incògnites. Anem a fer aquest exercici d'escriure millor el sistema lineal. D'acord? Molt bé. El que farem és deixar a l'esquerra. Primera equació, tindrem sumatori de i igual a 0 fins a n. I ara fixeu-vos, el terme que porta a 0 multiplicant seria més a 0. Quin és el terme que va multiplicant la subpunt? El terme que va multiplicant a subpunt és
Ai, perdoneu, com que això està igualat a 0, fixeu-vos que puc simplificar el 2, puc dividir tota l'equació per 2, vale? Per això ja no he posat el 2 multiplicant a la 0. Molt bé, seguim. La sub 1, qui està multiplicant la sub 1? Doncs tinc aquest menys, que amb aquest menys serà un més, i tindré a un x sub pi. Aquí tindré a un x sub pi. I això serà igual al terme que em queda a la dreta, és el de les Fs. Fixeu-vos que com que aquesta F marxa a l'altre costat, aquí té signe negatiu, aquí a la dreta quedarà amb signe positiu. I fem el mateix amb la segona equació. A la segona equació, la A0 aquí està multiplicant. Doncs mira, menys per menys serà positiu. Per tant, tindré més sumatori d'A0 per... Fixeu-vos que aquí la A0 multiplica X sub pi. Per tant, A0 per X sub pi. Més... Ara la sub 1. La sub 1 també tenim aquí un menys, amb aquest menys serà un més, per tant, sumatori de la sub 1 per, fixeu-vos que aquí tenim x sub pi per x sub pi, per tant, quedarà x sub pi al quadrat. I finalment ens falta l'FI, que se n'anirà a l'altre costat, com que aquí estava en signe negatiu, passarà en signe positiu. I ara sí, tenim escrit el sistema. De manera que a l'esquerra tenim els termes que van multiplicant les incògnites, a 0 i a 1, i a la dreta aquells termes que no depenen de la incògnita i que podem calcular directament. Així tot, podem fer una petita simplificació més. Fixeu-vos que sumar de 0 fins a n, una constant a 0, vol dir sumar n més 1 vegades a 0. Llavors, si em permeteu, sumar n més una vegades a 0 és el mateix que a 0 n més una vegades. L'altra simplificació que podem fer és que si en un sumatori tenim un terme que és constant, que va sempre multiplicant a tots els termes que apareixen, doncs el podem treure factor comú, vale? Per tant, a la 0 pot sortir factor comú, la sub 1 pot sortir factor comú. Si fem aquests canvis de treure factor comú a la sub 0 i la sub 1, arribarem a l'expressió que tenim a la transparència següent. D'acord? Ai, que aquí m'havia deixat l'x sub pi, perdoneu, eh? Aquesta f d'x sub pi... aquí està multiplicant també x sub pi. Perdoneu aquest error, eh? Aquesta x sub pi. Ara sí, ens coincideixen les equacions i arribem a aquest sistema lineal, que ara podem d'una manera molt fàcil escriure en forma matricial. Recordeu que la forma matricial sempre tindrem les incògnites, que són a 0 i a 1, el terme independent, i després doncs, la matriu del sistema lineal, que en aquest cas és n més 1, el sumatori dels xis, el sumatori dels xis i el sumatori dels xis al quadrat. Aquest sistema lineal el resoldrem i trobarem que val a 0 i a 1, i per tant trobarem la nostra recta, a 0 més a 1x, que estàvem buscant. Fins aquí és el que volia explicar en aquest vídeo. El proper dia, a classe de problemes, veurem un exemple numèric on aplicarem aquestes equacions, però el més important de la classe d'avui no és recordar aquesta fórmula, sinó entendre el procediment que hem fet per arribar a aquesta fórmula, perquè, per exemple, si en un futur... en lloc d'utilitzar una P, que sigui una recta, vull utilitzar una paràbola o una funció que tingui sinus i cosinus, he de saber reproduir aquest procés de minimització per trobar el sistema lineal a resoldre. En aquest sentit, us proposo que intenteu fer aquest exercici on es dona un polinomi que és una paràbola. I el que es demana és trobar, en aquest cas,
quin seria el sistema lineal que s'hauria de resoldre. Això us ho deixo com a deures i fins aquí doncs, és el que volia explicar en el vídeo. Fins a la propera. Adéu!